L'últim dia us vaig portar el meu top 5 de creadors de contingut en català. Avui us porto el meu top 5 de creadors de contingut sobre el català. És a dir, que es dediquen bàsicament a parlar de llengua catalana. Com que els considero companys de gremi i com que considero que fan coses prou diferents, no els ordenaré en una escala de l'1 al 5. Els enumeraré i au. Lletra ferint, memes i vídeos sobre literatura i sobre qüestions ben polèmiques. El Chicho del Cabanyal. Curiositats lingüístiques, tant del català com de les llengües romàniques des d'una perspectiva valenciana. Daily Catalan. Ensenyament del català per persones no natives amb l'anglès com a llengua vehicular. Jo aprenc català. Contingut didàctic molt complet per gent amb un nivell de català mitjà. Parla el CAT. Publicacions simples i concises per viure una vida sense castellanismes. Si voleu aprendre català o sabeu d'algú que vol aprendre'n, aquestes 5 opcions són boníssimes. Ah, i també em podeu seguir a mi si voleu, @filòloga de guàrdia, que penjo contingut a TikTok, Instagram i YouTube. Trobo que encara no he après a picar l'ullet amb gràcia. Només hem de començar.